Les tertúlies de Ca Fuster. Hola! Benvinguts a la tertúlia de Ca Fuster, com cada dijous, dia dels ous, i avui nosaltres valencians tenim el gust de contar en este estrany personatge, el japonès. Bon dia de vesprà. Bon dia i bona hora tinc les proves. Sí, benvingut al meu programa, no menges hores de càmera, que així el prota som jo. Vale. I entonces, si no em fallen les notes, vostès, valencià i japonès alhora? Correcte, sí. I com pot ser tal cosa certa? Pues, mire, vostè s'ho preguntarà perquè no veu a mi encara japonès. Però jo li dic, jo ara parlo valencià, donat que soc valencià. Efectivament, no soc tonto. Sí, bueno, no volia jo dir jo tal. No. Però mire, jo me pose... Jo, i ara, parlo japonès, donat que soc japonès. I des de quan podem dir que és vostè japonès? Pues mire, jo ja des d'home... Ja ho pot dir en valencià, jo és que no entenc que és japonès. Perdone, és que, com veu, tinc moltíssima facilitat, jo és que tinc un do, Entonces, pues, tan pronto parle valencià, un japonès, i valencià. I no se prega, no, que són moltes hores de pegar-li. Què? No pot ser. Pues ja li dic que jo, des de xicotet, ja a mi ja me llamava pues, a aprendre i parlar altres llengües que no foren la meua. Per curiositat, i vostè no ha intentat mai parlar valencià i català? Com a llengües separades, Efectivament. Sí, vaig intentar a parlar-ho. El primer que vaig provar va ser parlar valencià i català, però vaig deixar d'estar perquè era molt difícil. Sí, jo li puc dir que és molt difícil, perquè jo sóc l'única persona que pot fer parlar el valencià i el català. No em diga. Alhora, sí, vull dir, mira, ara estic parlant en valencià, ara parlo en valencià i ara li parlo en català. Oh! Ha vist vostè la diferència sensible i ostensible? Excepcional! Gràcies. Oh! No sé què ha dit, però... Bueno, però seguim en la seva vida. Vostè, quan parla japonès, se sent japonès o segueix sentint-se valencià o... No, jo quan parle valencià, soc valencià. Sí. Valenciano parlant, valencià. Però quan parle japonès, soc japonès i me sent japonès. Sí. Redella. Un poquet esquizofrènic és vostè, però és una mostra de com la llengua determina el sentiment nacional. I una xicoteta indiscreció, és dir, què fa vostè a l'hora de votar? Pues a l'hora de votar, depèn. Si les eleccions són així, pues jo me vaig a Japó i voto des d'allí. Però si són allí, pues me quedé així i ja voto des d'ací. Redella, això demostra també que un se sent sempre d'on no està, però jo el que volia dir-li era que vostè aquí li vota. A les dretes, naturalment. Que hem de dir ningú és perfecte. Les tertúlies de Ca Fuster. Cristo, ja esteu així? Bueno, doncs benvinguts un dijous més així a la tertúlia de nosaltres els valencians. Avui tenim amb nosaltres a un protagonista d'excepció. Es trata de el cartell promocional del programa Mae Meua. Bon dia de vesprà i benvingut a la meua tertúlia, senyor Cartell. Hola, bona vesprà, Joan Fuster. Sí, vostè ha vingut avui així a parlar-nos de la seva existència com a cartell anunciador, no és veritat? Sí, bueno, la veritat és que la vida d'un cartell és duríssima, Joan. La veritat és que tenim que aguantar que ens arranquen, ens pengen, ens xafen, i damunt tenim que aguantar també les faltes ortogràfiques. Sí, perquè ja estic veient jo des d'ací sense ni arrimar-me... No cal que estire. Que està vostè plener de faltes ortogràfiques. Està mal que jo ho diga, però és molt evident. Sí, bueno, la veritat és que m'han malparit.
Però concretant, quines són les faltes que pateix vostè concretament? Sí, bueno, veu, si pot observar en el text... Efectivament, hi posa sombra. És un castellanisme flagrant. Sí, i a més, vol observar-ho? Així al costat posa per què interrogatiu tot junt. Realment és un poquet trist. Sí, la veritat és que sí, és duríssim. Escolta, i no li fa mal? Sí, bé, només quan en llitgen. Bé, el pitjor, Joan, és quan tinc eixir els meus amics els cartells d'acció cultural. Ah, del meu amic Eliseu. Sí, és que estan... Els conec, sí. Sí, bé, és que, com tu sabràs, estan tan normativament escrits. La veritat és que em fa moltíssima vergonya. Bé, realment tampoc es pot queixar vostè, perquè aquestes són coses que passen en el món dels cartells tan difícils sempre. Si és que la meva vida és un infern. Mira, els diccionaris no em poden ni veure. Sense anar més lluny, el vocabulari per el pastor m'unfla cal boig. Del font d'en Carròs, sí. Sí, i el diccionari Barcanova em gira la cara. Sí, és que mira, aparec un cartell editat per la Generalitat Valenciana. Realment és una vida de gossos la seua. Pues moltes gràcies pel seu testimoni i el seu veredicte. I una última pregunta, si vol. Vostè a qui li vota? Jo no vote, sóc un cartell. Quina vida més trista. Les tertúlies de Ca Fuster. Cristo! No guanyi per sustos jo en este programa, sempre mos presenteu d'incògnit. Bueno, benvinguts a la tertúlia de ma casa, jo soc Joan Fuster i com cada dijous, dia dels ous, tenim un convidat d'excepció. Este viatge contem així en un capellà, un arquebisbe concretament de l'Església Catòlica Apostòlica de Sant Pere i no sé si dir l'Església Valenciana, no sé si tenim... Dígalo usted como quiera. Sí, bueno, benvingut a la meua tertúlia, bon dia de vespre. Hola, buenas tardes, Juan Carpintero. Ave María Purísima. Jo l'he portat avui a la meua tertúlia perquè vull que m'expliqui quines són les condicions que posa a la seva església per canonificar i beatificar a una persona i perquè el facin sant. Bueno, mi iglesia, que no es mía, es la de todos. Sí, és la meua també, sí. Pues para que un alma pudiera ser incluida en el santoral de la Iglesia Católica, Apostólica y Románica, debería en primer lugar haber participado... Oiga, ¿qué es lo usted, sí? ¿Me está usted atendiendo a mí? Sí, claro, no me faltaría plus. Usted creía que no. Pues le decía que usted, para aspirar a tener un lugar en el santoral, debe haber vivido dentro de un signo del seno y del coseno de una comunidad cristiana. Jo soc soci de la Unió Cristiana de Sueca, de la qual és president del meu amic Paco Burguera. Podría valer. Podría valer si me aprieta. No me valdré. En segundo lugar, usted debe haber observado toda la serie de sacramentos que le otorgan las calidades cristianas necesarias y la moral ética y cristiana. Por ejemplo, el celibato, la caridad... Home, jo sempre que ven les motxetes a ma casa i els dono almoina, jo no vull dir res. I què és el celibato? Jo no m'he casat mai, entre les coses, perquè totes les dones són unes putes. Oiga, eso es una blasfemia. No, això és un aforisme dels meus. Eso está bien también. Clar, ja estic a punt per ser beatificat, és que jo vull ser sant. Pero no, a ver, usted se está precipitando usted. Y en tercer lugar, usted debería haber hecho algún tipo de milagros, 1 para ser beato o 2, sí, y 3 para ser santo. Però jo he fet milagres, home, jo... Sí, jo... No me haga usted reír a mí. Jo he fet molts milagres, jo vaig aconseguir que tot un país se sume a la meva religió. No es tan difícil, no es tan difícil. Pues jo he sobreviscut a un atac terrorista en bomba. No, pero me queda uno todavía, son 3. M'ha ressuscitat i ara m'aparec per Telesueca en el programa Mae Meua. ¡Santo cielo! ¡Mae meua! ¡Me pliego ante su divinidad! Ja era hora. Canonicem. ¡San Juan Fuster! Cristo. Tu a qui el votes?